per a passar una estoneta amb vosaltres i explicar-vos un poquet què és el que estem fent des de la Conselleria d'Economia Sostenible, Sectors Productius, Comerç i Treball. Bueno, vaig a contar-los un poquet què és el que estem fent en la Conselleria, no? En la Conselleria d'Economia Sostenible, intentar explicar un poc què vol dir això de sostenible i per què ho hem posat en el nom en la mateixa conselleria, i després pues, un poquet les línies en les que estem treballant, no? Les línies en l'àmbit energètic, que és el que estem fent, o en l'àmbit de la innovació, projectes de reindustrialització que tenim damunt de la taula, vull dir, què és el que volem fer també en l'àmbit del comerç, no? Vull dir, tots aquests àmbits en els que estem treballant impregnaix de valors, no? És a dir, tot el que allò que fem, com he dit, té que ser sostenible, però a més, té que pensar en la solidaritat, en la justícia social, en la participació, en la democràcia. En definitiva, dir-los que tota l'economia ha de ser social i pensada mediambientalment, és a dir, pensant que el futur no acaba amb nosaltres i hem de deixar un futur millor per als nostres fills i filles, no? Pues això, intentar explicar-los-ho ràpidament, i després el que m'agradaria és que interactuàrem, que ferem preguntes i intentar pues, passar una estoneta agradable, i si poden aprendre algunes coses, pues, estaré de venir, que és l'objectiu final per el que a mi m'agradaria estar avui així. I sobretot pensar en que vosaltres en un moment determinat també teniu que contribuir a fer que l'economia del nostre territori pues, vagi millor.